Hola a tots i a totes. Com tots sabem, el català és una llengua menystinguda. Per això, és molt important que quan una persona a Catalunya se us dirigeixi en castellà, no li canvieu el seu idioma, sinó que us mantingueu en la llengua catalana, atès que és la llengua vehicular de Catalunya. Aquest acte de canviar al castellà, quan una persona a Catalunya se us dirigeix en castellà, ens feien creure que era un acte de bona educació. Però ves per on? Jo penso que si sobretot és una persona que fa anys que viu a Catalunya i continua parlant el castellà en la seva vida diària, crec que pot ser el mal educat o mal educada és ell o ella en aquest cas. I si és una persona que ve a Catalunya i que us pregunta i que us dirigeix a vosaltres en castellà, tampoc és necessari que li canvieu el castellà. Perquè d'aquesta manera li donareu el valor que té la llengua catalana a dins de Catalunya, que és la nostra llengua vehicular i el nostre tret d'identitat més preuat. D'altra banda, el català tampoc difereix tant del castellà perquè una persona no el pugui entendre ni el pugui aprendre. També ens feien creure que el castellà és una llengua molt més important que el català perquè té més nombre de parlants. Però realment la importància d'una llengua la determina el nombre de parlants? Hi ha llengües més importants que d'altres? No. El català està en risc, cada vegada hi ha menys parlants. Urgeix usar el català en tots els àmbits de la nostra vida, a dins de Catalunya i arreu dels països catalans. Usem-lo. Si eliminen el català, que repeteixo, és el nostre tret d'identitat més preuat com a poble, ens eliminen a nosaltres com a poble. Usem el català.